diu Mainada, que us explicaré la llegenda del pare llop. Feia molt fred aquell hivern, quan en Joan de la Planella sortia de donar menjar al bestiar de l'estable, va trobar-se davant per davant amb el pare llop. El pare llop era un home amb qui ningú no volia tractes. Vivia a la cova dels Orriols, prop de Castellar de Nuc, i es deia que tots els ramats de llops d'aquelles muntanyes l'obeïen com si fos el seu amo. Fa molt fred, Joan. No m'hi puc estar a la cova dels Orriols. Deixa'm passar aquesta nit a casa teva, va demanar el pare llop. Joan no en va voler saber res i el va fer fora de males maneres. Des d'aquella mateixa nit, els llops van començar a atacar els ramats, i gairebé cada matí en Joan es trobava amb alguna ovella morta o estimbada. Al mercat de la Pobla no es parlava d'altra cosa. Si no fem una batuda per aturar els llops, aviat no hi haurà cap ramat segur, deien els pastors. Així doncs, van reunir els millors caçadors de la contrada i van sortir a empaitar els llops. Però moltes vegades passa que dir les coses no és el mateix que fer-les. Els ramats de llops es passejaven per davant dels caçadors sense que aquests poguessin fer res. No en podien abatre ni un de sol. Tan bon punt prenien l'arma, els llops es feien fonedissos i apareixien un tros més enllà, fora del seu abast. I les poques vegades que disparaven, erraven el tret. Això ha de ser cosa del pare llop, deien. En Joan va acabar convençut que d'aquella manera no aconseguiria res. Va desar l'escopeta i va prendre una determinació. Hauré de fer les paus amb el pare llop. Si em faig amic seu, potser a la fi aconseguiré salvar els ramats. Des d'aquell dia, cada vegada que el pare llop passava a prop de la Penella, era convidat a entrar i se'l tractava d'allò més bé. Quan feia massa fred, hi havia neu o tempesta, el pare llop sabia que a casa d'en Joan seria ben rebut. I com que ningú no és tan dolent de tornar mal per bé, ben aviat els llops van deixar d'escometre els ramats d'en Joan. Jo el vaig veure, el pare llop, quan feia de rabadar a Castellar de Nuc. Ja fa moltes primaveres d'això.